Nens i nenes, com esteu? Avui farem el segon exercici d'aquest curs de clown virtual, d'acord? I aquest exercici s'anomena, jo li he posat aquest nom, que és el de... Espero que me'n recordi, el de... A veure, digue-m'ho, a veure si me'n recordo. A veure, el nom és el de... Xuleta... Batalla d'egos. Ara sí, bueno, tantes coses al cap ja. Batalla d'egos. Doncs consisteix, i diràs, Cuca, egos, què vol dir això? Vol dir que fas una interpretació molt exagerada de tu mateix en el dia a dia, que parles molt de tu, que deixa parlar els altres. Sempre estàs parlant de tu, passat, passada. Bueno, perdoneu, ja sabeu. Doncs és una exageració de les teves característiques. En concret una, anem a escollir una. Aquest joc s'ha de fer o per parelles o en grup. Sí, en grup és molt divertit. Igualment t'ho passaràs molt bé, ja ho veuràs que... Garantit que t'ho passaràs molt bé. Llavors, per exemple, pots pensar... A veure, jo faré de... enfadat o enfadada. Enfadat, estic molt enfadada, Ets un bocamoll. Et pots transformar en un monstre, per exemple, Estic... I, bueno, en contrari a un monstre, doncs potser seria que l'altra persona, no? Doncs ha d'escollir, potser és algú... una persona superamorosa, bueno, jo t'estimo molt, i l'altre superenfadat, m'has d'estimar tu, sí, jo t'estimo, i veieu aquest contrast, és molt divertit. Llavors li has de demostrar a l'altre a veure qui guanya, perquè és una batalla, a veure qui guanya, jo soc molt monstre i jo soc molt bo i molt bona, i ja veureu com us ho passeu superbé, sí? Doncs ja tenim el segon exercici, espero que ho practiqueu, Sí, ja em direu què tal ha anat, d'acord? I recordeu que la vida és un joc, ens veiem en el pròxim vídeo, adeu!